Sí, soc Arnau Puig, soc crític d'art i filòsof. Per mi jo crec que soc fonamentalment un filòsof. Soc amic de l'Abelló des dels primers temps, des dels anys 40, quan l'Abelló, el senyor Abelló que diuen aquí en aquesta casa, doncs era un jove artista. Ell era un pèl més gran que jo, però ja vaig tenir el gust i satisfacció de conèixer-lo i l'he vist durant tota la vida, a vegades amb més intensitat i a vegades amb menys intensitat, i d'aquesta col·lecció quasi es pot dir que també la conec, si no des del seu origen, des de la seva essència, sí, des del moment en què l'Abelló es va començar a interessar pels papers del 9 al 7 i dels que aquí sortosament se'n guarden molts. La qual cosa fa que aquest museu pugui esdevenir, degut al seu fons, amb un museu important i algunes qüestions determinants per aclarir el panorama de l'art contemporani català, que potser ha quedat ensombrit o només destacat i magnificat per les grans figures. Aquesta peça l'he triat precisament, més o menys pel que acabo d'indicar, perquè jo crec que el Josep Maria de Sucre, aquest poeta i pintor, té una importància cabdal va tenir mitjans anys, pròpiament des del segon quart del segle XX i fins que va morir el 1969, una importància determinant a l'art català. Era un home molt inquiet, un home d'una gran sensibilitat, assenyalat, era poeta i, a més, artista plàstic. Però era poeta i artista plàstic no per ofici, sinó per sensibilitat, per manera de ser, perquè realment era la manera que tenia de manifestar-se i exterioritzar-se. Era una persona singular, una persona, podríem dir, ell sempre ens va recordar, ens va dir que ell era un noble, oi? Doncs precisament perquè el Sucre és que ens va condicionar tots en aquella. Era l'home que consultàvem, era l'home de la gran sensibilitat, era l'home que tots els artistes li anaven a dir: Sucre, que el tractàvem de vos nosaltres, Sucre, què en dieu del que faig? I ell emetia unes opinions que tots els xicots, tots els que es volien dedicar a l'art, agraïen. No a l'Abelló, sinó tots, per no només citar l'Abelló, digues, aquest és l'element. He triat especialment aquesta cara perquè és un art, com es veu, absolutament impressionista i no té res a veure. És un retrat, però és un retrat de qui, de què? És un retrat espectrogràfic, oi? És un retrat d'ell mateix, però no vol dir de les seves sensibilitats, de la seva, podríem indicar, fracàs vital, que pot ser el personal, però també pot ser el de les seves circumstàncies. No forçosament, l'art no parla forçosament només de l'artista que l'executa, sinó que també l'art parla del context de la circumstància en la que es troba l'artista que l'executa, encara que en aquest sentit sigui jugant a la contra, intervenint a la contra, dient exactament, manifestant exactament el contrari o paral·lels o altres actituds possibles en aquella circumstància. Ell havia sigut, com he dit, pintor expressionista. Pintor expressionista vol dir donar de l'entorn la teva actitud, la impressió que tu entens, no el reflexe d'allò del teu entorn, la imatge del que et rodeja, sinó la impressió, l'actitud, el que en penses. Bé, en aquest sentit, com a pintor, és expressionista. Però ja cap a partir dels anys 50, va començar a fer molts retrats, i sobretot cap al final de la seva vida, en aquest cas ja tenia 74 anys quan es va morir, a partir dels 65 o així, es va anar convertint cada vegada més en una persona introvertida, interioritzada, en les seves respostes. Era molt amable, però ja no deia el que pensava. Pintar és la manera, el procediment, però el que tenia ell era, en principi, i aquí es veu per certes formes, agafava qualsevol retall de paper, qualsevol paper,
el que tingués a mà. Aquest és un cas, un cartró, però ja es veu una mica escapçat, no per decidir, no, sinó perquè el va trobar així. Però amb altres coses es veuen més escapçats. Agafava qualsevol paper, quan tenia necessitat de fer una cosa, se la posava a la taula, una taula que tenia a casa seva, sobre la taula, i tenia al costat, a mà dreta, una capsa de cartró plena de guaixos, de dacs, d'aquells colors de dacs. I aleshores actuava d'una manera absolutament gestual, instintiva. O sigui, no mirava quin color agafava, sinó que posava la mà a la caixa i qualsevol color li servia, el que fos, ni el mirava. Perquè, i en aquesta època ja ens hi anem acostant més, anava perdent la sensibilitat visual i, per tant, ja de les coses ja només en veia una borrositat, però entenia l'estructura, mantenia dintre de seu l'estructura. Llapis de colors, doncs anava instintivament fent els trets, però llavors el que quedava marcat era aquestes línies de les diferents intensitats, aquests elements de connotació expressiva, els elements esquemàtics, aquesta mena d'espectrografia era el que representava era la seva instintivitat gestual i manual. Aquest té una harmonia del 62, després més tard encara seran més caòtics, pot haver-se proposat, diríem, aquí encara d'això que acabo de dir, renovem una miqueta en aquest cas, de fer un entorn a base de blaus o de grisos. I, en fi, queda aquí expressat aquesta imatge. Que va escriure cap allà als anys 15, el seny diu a la rauxa, temptadora, però tinc l'aventura de la ment, que no es deixa emportar si no va alhora l'aliança del cor i el pensament. La rauxa és temptadora, però l'aventura de la ment, o sigui, el domini que has de tenir sempre de tu mateix, en aquest cas podríem dir allò que he dit abans, la seva aristocràcia, el feia mantenir serè, però perquè ell el que ell volia no desbordar-se, no desbordar-se, que és l'aliança del cor i del pensament. Però aquí se li ha desbordat tot. Aquí el pensament ha quedat anul·lat pel cor. El cor està desfet, desmuntat. Però si ho mirem, diríem, amb un plantejament de tipus medieval, de tipus d'un art que també ja va existir, com el romànic, llavors veurem que el que ha plasmat el pensament li ha permès plasmar el cor. I aquest potser seria, per aquí podríem intentar esbrinar una analítica d'aquesta obra del Sucre.